Hola a tothom. Des del Centre Cívic us volem desitjar que estigueu tots bé, així com les vostres famílies, que us trobem molt a faltar, que tenim ganes de veure-us i esperem que vosaltres també una miqueta. Com haureu vist aquests dies, nosaltres seguim treballant des de casa. Seguim treballant des de casa intentant oferir-vos petits moments de cultura, també petits moments de salut que us facin estar bé, que us facin sentir bé. Com dic, és petits moments, també és un moment en el qual estem veient altres formes de comunicar-nos, altres formes d'oferir, de difondre cultura. I en això també estem treballant. No sabem com serà el futur més immediat, però és un bon moment per pensar-ho, per treballar-ho, i si vosaltres que ens esteu escoltant ara mateix i esteu veient aquest vídeo, serà que utilitzeu les tecnologies. Per tant, hem d'aprofitar aquests moments i hem d'aprofitar aquests canals de difusió i de la xarxa social per poder transmetre i que vosaltres rebeu tot allò que pugui ser necessari. Dit això, també volia presentar-vos a una part de l'equip del Centre Cívic en Déu. Una part de l'equip que potser alguns de vosaltres sou els que menys, o som els que menys heu vist, perquè estem dins un despatx tancats i potser només ens heu vist alguna vegada en una activitat puntual, com el cicle de jazz, que és en el moment en què potser estem tot l'equip, però creiem que era un moment per poder-nos presentar i perquè els coneguéssiu, que són les persones que realment són els que porten tots aquests continguts que veieu trimestralment en el centre. També dir-vos que tots aquests petits moments que jo parlava abans, que estem oferint des de les xarxes, agrair-los també a la col·laboració, primer de tot a vosaltres, que sense la vostra participació, sense la vostra interacció amb les iniciatives o les propostes que fem, doncs realment no seria possible. Però també a col·laboracions que també estem tenint. Parlo de professors del centre cívic, artistes, altres professionals que normalment col·laboren amb nosaltres i treballen amb nosaltres i que aquesta vegada, durant aquest temps, desinteressadament i amb moltes ganes de col·laborar, ens ajuden a poder tirar endavant tots aquests moments de cultura que us oferim. Doncs ara ja només és moment que es presentin els meus companys. Hola, soc la Raquel, coordinadora de les activitats de Medi Ambient. Hola, soc l'Elisabet, la coordinadora cultural del Centre Cívic en Déu. Hola, soc el Xisco, programo cursos i tallers i formo part d'aquest meravellós equip. Bé, i jo soc la Marta i porto la direcció del Centre Cívic en Déu i el cicle de jazz. Moltes gràcies per haver-nos escoltat i haver-nos dedicat aquest temps i esperem veure'ns molt aviat. Adéu!